trobes tu amb aquesta pel·lícula, sense fer spoilers, no expliquim al final, que tinguin a veure amb els escacs? A veure, de fet, tota la pel·lícula, en el fons, no deixa de ser una metàfora de la vida i dels escacs. Ja la primera escena, diguem, és una de les favorites de tots els escaquistes. Ens les coneixem gairebé de memòria, perquè ens la repeteixen incessantment. Cada persona que veu la pel·lícula, de seguida diu, vaig veure l'altre dia el Séptimo Sello i surt l'escena i tal i tal. Evidentment, la primera escena ja la veureu. L'al·legoria és òbvia, no? Vull dir, la pel·lícula és en blanc i negre i els escacs també tenen caselles blanques, caselles negres, peces blanques, peces negres, i com veureu ja a la primera escena es fa una referència explícita amb una certa ironia per part de la mort respecte a això, no? Vull dir, això és una cosa que realment fa gràcia, no? És una metàfora molt clara. La foscor I la claror. I la claror, la mort, i òbviament, i la vida, i en aquest cas el cavaller i la mort. Una cosa que pels més joves, Star Wars tampoc ha inventat res. Els negres, els Darth Vader, són els dolents i els altres són els bons. Alguna altra cosa curiosa al respecte? A veure, hi ha bastantes coses curioses. De fet, una de les coses que crida l'atenció, i us dic perquè us fixeu, sabeu que el tauler ha d'estar al quadre blanc a la dreta. Doncs en les diferents escenes que hi ha a la pel·lícula, us veig que mireu quines escenes està el tauler ben col·locat i quines escenes està el tauler mal col·locat, perquè això passa sovint a la pel·lícula. Hi ha trossos que està ben posat i hi ha trossos que no està ben posat. I una cosa que també crida l'atenció és el tamany de les peces, que és enorme. Un s'imagina una persona que ve de les creuades i que, per tant, no deixa de ser un viatger, viatjar amb aquest tros de peces que són tan enormes no sembla el més útil. El normal hagués estat que les peces fossin més petites. Però bueno, no estaven muntats, jo crec que allò ho va fer amb prou vista, perquè tu abans has dit que la pel·lícula el Bergman la va finançar amb $150.000. Doncs la família del Bergman, quan va morir, va vendre aquest tauler d'escacs per $145.000. O sigui que gairebé va finançar la pel·lícula. Podien haver fet el Séptimo Sello 2, no? També em sembla que hi ha una curiositat respecte al tema de com s'anomenen les peces en castellà o en anglès o en suec. Efectivament, una de les coses, sense fer massa spoiler, l'única vegada que parla de contingut escaquístic la pel·lícula és quan s'adreça a la mort i li diu que fa una estratègia d'alfils i cavalls. Clar, això, a Catalunya, l'alfil i el cavall, doncs el cavall és evident, és l'animal, i l'alfil és molt evident que és la peça d'escacs. En anglès i en suec és diferent. L'alfil és el bishop, és el bisbe, i el cavall no és el cavaller, és el cavaller. Aleshores, quan diu l'estratègia d'alfils i cavalls, en el fons, el que està dient el Bergman a la pel·lícula és de l'església, dels bisbes i dels cavallers. És a dir, té tot el sentit del món adreçat a la cultura de la dama. Vull dir, per guanyar la partida. És a dir, que per triomfar sobre la mort fa servir tant el que és allò, la religió dels bisbes, com els cavallers, no? I des del punt de vista d'escacs, hi ha alguna cosa de la partida que et provoqui algun dubte? Sí, hi ha diverses coses, no? És curiós. La primera és el fet que parla d'estratègia d'alfils i cavalls per capturar la dama. Si fem una regressió, les regles actuals dels escacs són del segle XV, on la dama mou com mou ara, i per tant és la peça més important del tauler. Però amb el segle on està inspirada la pel·lícula, la dama gairebé no tenia importància en el tauler d'escacs. Per tant, aquesta similitud és una certa sincronia. I després hi ha dos aspectes que criden l'atenció. La primera és, molt bé, la mort es juga amb el cavaller, no estic desvelant res perquè és la primera escena, és el començament, es juga la vida amb la mort. I per què no es la juguem a una partida d'escacs? Molt bé. I si fan taules? Ningú ha pensat això. Si fan taules, què passa? Perquè si guanya la mort, evidentment, passa una cosa. Si guanya el cavaller, és una altra. Però què passa si fan taules? No ho diuen. I una altra, com que no tenen rellotge, què hagués passat si el cavaller hagués estat sense jugar? Haguessin passat així fins l'eternitat? Són preguntes que poden allò. Home, doncs mira, ara és per trucar al Bergman i dir-li, xato, mira, era el final ideal, no? Diu, vaig, deixo aquí la jugada i ja en parlarem. Aquesta és una pel·lícula que tracta tangencialment el tema dels escacs. Però per si hi ha entre els nostres espectadors d'avui gent que li agraden molt els escacs, quines pel·lícules o sèries recomanaries? A veure, òbviament, hi ha la famosa sèrie Àmbit de Dama, que suposo que molts hauran vist perquè va ser un èxit, i aquí els escacs estan molt ben tractats. És a dir, que van fer una tasca molt acurada, van assessorar-se amb el Kasparov,
I van fer una cosa ben feta, les partides estan ben reproduïdes, cosa que últimament ja s'està mirant, però les pel·lícules antigues eren un desastre amb el tema escaquístic, vull dir, no tenien cap ni peus des del punt de vista tècnic. Però, per exemple, tant aquesta del Gambito de Dama, la sèrie, com la pel·lícula que es va fer del Bobby Fischer, el caso Fischer, amb el match que fa amb l'Spassky, o una altra pel·lícula també, no massa, bastant recent, russa, que és sobre el campionat del món, del Karpov i el Korsnoy. Aquí els detalls escaquístics estan molt ben cuidats. Hi ha una pel·lícula espanyola que es diu Jugador d'Escacs, que també està molt ben cuidat els detalls dels escacs, i tot i que és una dinàmica tangencial, tant el cas Fischer com el campionat del món, els escacs són centrals en aquestes, les altres és un aspecte allò col·lateral. I després hi ha pel·lícules infants amb els escacs. Hi ha una pel·lícula, me'n recordo, del Peter Lambert, era? Christopher Lambert, perdó, vull dir que es deia allò, hacker assassino o alguna cosa així, que des d'un punt de vista estadístic és terrible, vull dir, però es foten patades al taulell, posen malament les peces i en maltracten completament. I, com a curiositat, hi ha una pel·lícula de James Bond que comença amb una partida d'escacs, sembla que és Des de Rússia con Amor, una d'aquestes, i aquesta sí que està ben reproduïda, és una partida que efectivament és una partida que es va fer entre el Monestir i el Queres. Doncs escolta, Pepo, moltíssimes gràcies. Tinguem en compte que el Pepo el tindrem també després. És a dir, que vindrà a prendre la cerveseta amb nosaltres i si algú li vol fer preguntes relacionades amb els escacs, doncs endavant. Seu tranquil·lament, perquè ara he de parlar jo amb els alumnes, perquè ja sabeu, un aplaudiment, sisplau. Ja sabeu que a mi m'agrada posar-vos deures, coses que us heu de fixar en la pel·lícula perquè després parlem. Per exemple,